L'estudi de la variant de les preses i la vall d'en Bas sortirà previsiblement a informació pública a principis de l'any vinent. Així ho creu l'alcalde de la vall, Lluís Amat, en una compareixença institucional que també ha servit per respondre a les declaracions dels darrers dies de Pep Berga, alcalde d'Olot. Al programa Fil Directe de Ràdio Olot, Berga es mostrava disposat a trencar els consens amb els municipis afectats per la nova infraestructura per resoldre el problema del trànsit intens que passa per l'Avinguda Sant Jordi. Per l'equip de govern de la vall d'en Bas, el seu deure és defensar els interessos de la seva gent, al bord de l'agricultura i el paisatge. Tots som Garrotxa. Si més no, ens semblava que sempre havia estat així a la nostra comarca, malgrat que aquestes darreres declaracions ens ho fan repensar. Amat també considera que no és just traslladar la problemàtica que viu l'Avinguda Sant Jordi d'Olot a un altre municipi. Així mateix creu poc seriós exercir pressió dient que es pot construir el tram central de la variant d'Olot quan encara hi ha pendents altres trams del terme municipal de la ciutat. Sembla poc seriós afirmar que es pugui construir el tram central de la variant d'Olot amb els túnels per sota la Serra de Sant Valentí quan no estan definides ni les continuïtats pel nord amb la problemàtica del pas pel riu d'Aura i pel barri de l'Hostal del Sol, ni pel sud, pendent del que resulti de la informació pública de l'estudi informatiu de la variant de les preses a la Vall d'en Bas. L'equip de govern de la Vall d'en Bas també explica el comunicat que ells no voldrien més carreteres a la vall, però que són conscients de la problemàtica generada per bracons i que treballen per trobar un encaix a la nova via amb respecte pel territori, tal com va decidir Olot amb el seu tram central fent passar els túnels per sota la serra de Sant Valentí.